per respecte, tio, que se li acaba de morir l'esposa. No raca d'aquesta manera amb algú davant. Però si ara serà culpa meva que el catatònic aquest estigui quiet com una mà. Hòstia, papa, perdona, però et deus anar cagat. Cagadíssim, que hi ha més merda que papa. No, va, que va. Una partida? Sí, de la Play per internet. Jugo a les semis del campionat online de tercera catalana. Ara ets tu qui manes aquí, I el menjador, Què és? El menjador, papa, El menjador. Aquí una cosa, a tu la Clara... Què? T'agrada? Nen, tenim un problema. Què problema? No hi ha gots. Ja era hora, finalment. Escombra! A veure qui fa el puto ara. Tota la meva il·lusió era pintar i dibuixar. Arribava el dia del Nadal i demanava una capsa de... Penses que m'he tornat boig per liquidar en un moment la pila d'avantatges que ens ha proporcionat la mania del teu marit? La veritat és que tu saps tant de pintar com jo de fer equilibri sobre un filferro. No està del tot malament, oi? És un prodigi. Poca solta de bregolat? Mira que dic que no serveixo! Miri, miri quina marina! Ah, és una marina! He pintat la fissura provocació! Un insult per mans de la pintura! Aquest nu està resolt d'esquenes a tot convencionalisme, no troba? I tant! És una preciositat, una mica posarat, no troba? Que no veieu que aquest infeliç no és sinó un ninot vestit de personatge, per obra i gràcia del meu Aquest home t'emmoïna massa! Mira, mamà, et prego que no et fiquis... He dit a veure una cosa, mamà. La bondat i la generositat no serveixen per pintar quadres. Cal la flama, el to... Elis, cara, com fa 8 mesos penso que l'art del teu marit és una bòfia, vols que t'ho juri? Seria inútil, no podrà. Deixa'm tornar a veure els quadres. A veure si encara resultarà que ells tenen raó. Costa. Més! I em vas consumir.
jo sóc més bon mosso. I què has de ser, papa? Què se'n diu? Tu has fet un globo, has robat, ets un lladre. Sóc jo. Ah, jo t'esperava. Tu eres dintre, Montser. Ara ja estic cansat. Doncs mira, assenta't aquí que ho pots fer de cop. És cert, se senta un camp. Els dos que venen. És la Santa Ciutat i el Sagrat Temple, la mansió de Jehovà. Estàs bé? Esclar que sí, estic perfecte.
està clar que ja no necessitem la teva presència. Així el Carles podrà començar un nou guió sense cap mena d'influència. I aquesta vegada prometo no intervenir-hi per res. Evidentment... Quina alegria, je suis enchanté. Stranger, hello stranger. Si pregunta de un parisí. Prenixer de Gertrude. Nova l'habitació? Ai, jo no tenia millor. Som el consell d'amor. Està, sí, d'amor. Parlem fora. Així tot sol m'ha estat gràcia. Li podem dir a pare, m'és igual, és un client habitual. Grans escales i...
caminar, allà sí, una porta, cartera, mocador, i fareu gran, i de rebot, au aneu, aneu aviat, tot i partida, com força, ho tinc ben platejat, que Che era?
sognato mai. Havíeu de vendre unes quantes cobertes per abans de fer-ho. No, no, no.